Soc la Maria Parera, soc tècnica de relacions laborals a l'àrea de persones i aquesta és la meva història de vida. Jo tenia molt clar que volia ser advocada exercent, anar a judicis i tal. Llavors vaig acabar la carrera de dret i vaig fer el màster d'advocacia. Vaig començar a treballar en un bufet d'advocats i vaig veure de seguida que no era el camí que volia seguir. Jo no havia fet res de relacions laborals. Llavors, a molts llocs no em donaven el vot de confiança d'aquest canvi. Vaig aplicar una oferta que havia sortit aquí a Suara i ja de seguida em van trucar. Vaig pensar, ostres, que ve algú que em dona l'oportunitat de començar un nou lloc a relacions laborals, tot i no tenir l'experiència, però que vegin algú en mi que pot encaixar aquí. Quina és la teva feina com a tècnica de relacions laborals? Donar el suport als professionals i a les professionals amb dubtes que puguin tenir, interpretació de les normatives, concessió de permisos. Altres coses que fem també és la interlocució amb els comitès i amb els representants de les persones treballadores, procediments disciplinaris, i no sé, és molt més ampli també. També si ens arriben, per exemple, demandes o el que sigui, també ho tramitem nosaltres. Quina és la millor manera o quina és la millor situació de resoldre un conflicte o qualsevol cosa que pugui passar, no?, en un moment? Llavors, els que analitzem i les que analitzem la normativa laboral per veure si això pot ser possible o no som nosaltres. Com s'ha treballat el Pla d'Igualtat de Suara? El Pla d'Igualtat ja era molt, molt complet. Llavors, el que vam fer va ser continuar treballant en aquest Pla d'Igualtat, adaptant-lo, no?, amb tot el que exigia la normativa. Fer una anàlisi de quina situació estava la cooperativa. Per exemple, veure quants homes tenim, quantes dones tenim com a persones treballadores, quantes persones no binàries. També era important tenir un registre retributiu, és a dir, una anàlisi de tots els salaris de la cooperativa i veure si hi havia bretxa salarial, que és també un reflex de la societat, no?, al final. Qui es demana més reduccions de jornada? Homes o dones? Per què? Per quin motiu? Tot això es recull en el Pla d'Igualtat. Quin impacte té això en el dia a dia de les persones i en els salaris? Llavors, què podem millorar? Podem tenir algun pla que no tenim fins ara? Com va ser l'experiència de començar a treballar en plena pandèmia? Les coses van canviar molt, però no només per mi, sinó per tothom. Llavors jo vaig entrar en un moment que Suara no era la Suara que totes les persones que estaven treballant aquí estaven acostumades. Vaig estar dues setmanes aquí presencialment, adaptant-me i intentant conèixer tothom. Al final aquí som tanta gent que era intentar memoritzar cares i associar persones. I res, al final, bueno, va venir la quarantena, doncs, cap a casa, i llavors era l'adaptació telemàtica. Estem en un procés de canvi molt, molt, molt gran i tot canvia. Llavors, a nivell laboral també tot canvia. Si l'organització no avança, arribarà un punt que potser ens trobem que hauríem d'haver canviat i no ho vam fer en el seu moment, no? Llavors, a partir d'aquí s'han anat plantejant moltes coses que potser haurien de canviar i evolucionar. L'organització, per fer aquest canvi més participatiu, el que va pensar va ser que estaria bé que persones joves que formessin part de la cooperativa en els pròxims 10 anys, no?, o que tinguessin possibilitats de continuar formant part d'aquí, no?, doncs participessin en aquest canvi. Ho vaig trobar interessant, vaig participar i res, vaig tenir la sort que em van dir que sí i ja ara formo part d'aquest projecte. Vius a Barcelona, però ets originària de Berga, oi? He viscut tota la vida a Berga, vaig viure uns anys a Cardona, llavors els meus pares es van mudar a Berga, per tant jo també. I és allò de... has d'arribar als 18 anys, has de començar, o no, però en el meu cas vaig decidir estudiar. Llavors, clar, de Berga a Barcelona hi ha un trosset. Aquí a Barcelona, clar, tenia el meu cercle de la feina, tenia el cercle de les amigues de la universitat, però no tenia un cercle social com a tal d'estar arrelada al lloc on vivia. Vaig veure un cartell de... es forma una colla castellera al barri i vaig pensar, mira, n'he fet mai castells, però em servirà almenys per conèixer gent. Té 5 anys la colla, començava a fer castells de 7 pisos, que bueno, al mínim són 6 pisos per poder anar a plaça i per poder ser colla castellera, són
aconseguir fer 3 castells de 6. Amb els inputs que té Barcelona de poder fer mil coses, jo pensava que em quedaria aquí tota la vida, i com més anys van passant, més ganes tinc de tenir tranquil·litat. A Berga tinc la meva família i els meus amics de tota la vida i amigues, llavors sí, clar, el pensament de vull tornar hi és, i el de vull quedar-me hi és. Estic en un moment de pensar a veure com continuo, no? La Patum de Berga és patrimoni de la humanitat, i bueno, no perquè jo sigui d'allà, no? Però al final jo crec que és una festa que tothom hi hauria d'anar. El meu equip ja ho sap, que si és Patum jo m'agafo un descans. I també és el moment, no?, de tornar al poble, d'estar amb els amics de tota la vida, amb les amigues, amb la meva família.